comencem el mes de febrer, un dels mesos més freds de l'any al nostre país. Un any més, la Casa del Consell, és a dir, el CEM La Marbella, s'ha sumat a la Marató d'Estalvi Energètic, una campanya de sensibilització a l'ús i al consum de l'energia impulsada per l'Ajuntament de Barcelona. En aquesta cinquena edició es vol destinar l'estalvi econòmic a la lluita contra la pobresa energètica i el canvi climàtic. Doncs bé, durant tot el mes de febrer, la instal·lació prendrà diferents mesures amb un doble objectiu. D'una banda, l'estalvi energètic i de l'altra, conscienciar a tots aquells usuaris i usuàries del CEM La Marbella. Benvingudes i benvinguts al bloc del Consell. El passat dissabte es va celebrar la primera fase del circuit escolar de bàdminton. En aquesta ocasió i per primera vegada, fins a 6 entitats hi van participar. Prop de 60 jugadors i jugadores es van emplaçar a la instal·lació que va acollir els Jocs Olímpics de Barcelona 92. Estem parlant del CEM La Marbella. El pavelló de la Marbella acull avui dissabte a la primera fase del circuit escolar de bàdminton, una jornada orientada a diferents categories escolars des de benjamí fins a juvenil. Nens i nenes joves demostren avui aquí el millor nivell de bàdminton base. El pavelló de la Marbella es va dividir en un total de 12 pistes de bàdminton per acollir aquesta primera fase del circuit escolar de Barcelona, una jornada que va comptar amb la participació de 6 entitats. Els jugadors i jugadores de Sagrada Família Esportiu Claret, l'equip del Club Esportiu Olímpic Marbella i les associacions esportives Liceu Francès, Pablo Ruiz Picasso, Blancafort i les Franqueses del Vallès. Nens, nenes i joves de diferents categories i nivells van jugar durant tot el matí en un ambient de silenci i concentració, dos components fonamentals de la bona pràctica del bàdminton. La jornada va concloure amb l'esperada entrega de premis als primers i primeres classificats de cada categoria i gènere. El director del CEP, Dani Vila, i el membre del comitè de bàdminton, Abel Hernández, van donar l'enhorabona als competidors que pujaven al pòdium. Il·lusió i aplaudiments per tancar un bon matí de bàdminton base a la Marbella. Demà dissabte i diumenge el CEM La Marbella s'omplirà de gom a gom de gimnastes de diferents categories i edats. El motiu? La primera fase de gimnàstica artística del CEP. Per això us hem preparat un petit vídeo motivador. Ànims! Nou bloc del Consell, nou partit de la setmana. Avui ens centrem en el maig de futbol 7 entre el Col·legi Sant Joan Bosco Horta A i l'Associació Cultural Pàdua. Aquí teniu el resum. Dissabte al matí, les pistes del Col·legi Salesià en Sant Joan Bosco van concentrar bona part de la competició de futbol 7 del Consell. En un d'aquests partits, l'equip local es va enfrontar als jugadors de l'Associació Cultural Pàdua, un maig del grup 2 de segona fase de lliga de la categoria Alevi Mixt. Els de Sant Joan Bosco van començar amb força anotant dos gols, però els de Pàdua no van trigar en despertar i la primera part va concloure amb un empat. A la represa, amb dos conjunts, van seguir generant ocasions de gol i marcant punts, però els salesians es van endur la victòria tancant el partit contra el Pàdua 5-3 i deixant en el record un espectacular gol olímpic anotat pel jugador Nil de la Sierra. Gonzalo, Mar, Villa, Marta, va, Pablo. A nivel de comportamiento creo que ha sido muy correcto. Los entrenadores han animado mucho a los chicos, ¿no?, para llevarse resultados, siempre desde respeto y la deportividad. Los padres han animado muchísimo, así que ha sido un buen partido. Al final se le ha llevado Bosco, pero bueno, se lo han pasado bien los chicos y es lo importante. Bueno, pues el partido ha ido bien durante dos partes y media, más o menos. En la primera hemos fallado un poco el equipo
pero nos hemos ido recuperando en las otras, en la segunda, tercera y cuarta parte. Joan y Elías creo que nos han enseñado una buena táctica que ha funcionado y nos ha alineado muy bien y eso. Con constancia y alegría nos hemos llevado el partido y gracias a nuestros entrenadores que nos han enseñado una buena táctica. ¡Un, dos, tres! ¡Power! ¡Pim, pam, mucho inglés, Vasco Horta! ¡Ey! El Consell Ens Hem Adherit a la campanya Tu Estàs Perdent, impulsada pel Consell Audiovisual de Catalunya i orientada als mitjans de comunicació per visibilitzar i promocionar l'esport femení. Un pas més a la nostra entitat per la igualtat de gènere. No saps el que t'estàs perdent. No saps el que t'estàs perdent. I t'ho perds des de fa molt. De veritat, tu vols seguir perdent? Si no veus esport femení, t'estàs perdent la meitat de l'espectacle. En la provincia que estuvo localizada sobre el territorio y ha descargado tal como ayer sucedió. Avui, en el repàs de totes les escoles i clubs amb una estreta relació amb la nostra entitat, ens apropem a l'escola Betània Patmos, una de les primeres escoles en competir dins del CEP, i parlem amb el seu coordinador d'esports, el Sebastià Vázquez. Soc llicenciat en Educació Física per l'INEF de Barcelona i treballo aquí fa 25 anys i compagino la docència amb la gestió dels esports d'equip de l'escola. Actualment estem amb 24 equips que estan competint de futbol sala, 6 de bàsquet, més les competicions individuals de natació o judo, que són competicions més intermitents. A veure, el vincle entre l'escola Betània Patmos i el CEP és molt paral·lel a la creació del CEP. Nosaltres tenim com a número de centre el 16, això vol dir que les primeres competicions que va organitzar el CEP, l'escola Betània Patmos ja va estar present. Sobretot em sembla que van ser futbol 11, equips de bàsquet, i el vincle ve des dels inicis del CEP. Per nosaltres és molt important. Nosaltres actualment a l'escola tenim un volum de 1.400 alumnes i actualment de les 1.400 tenim 900 inscripcions d'alumnes que estan fent esport a l'escola. El gran repte és mantenir aquesta dada i, com no, doncs cuidar-la i millorar-la perquè al final de tot el que ens interessa és que els nens de l'escola facin esport. Som una escola que hi ha molta tradició d'equips femenins al CEP, però això és difícil de promocionar-lo i de treballar-lo. El volum de nens és més elevat que el de nenes que fan esport, però estem treballant molt per donar-li continuïtat als equips de futbol sala que tenim de les primeres categories, tant de futbol com de bàsquet, i cada vegada estem arrelant més a l'esport competitiu de col·lectiu a l'escola. Estàs treballant pel matí amb nens de primària o d'infantil, i al mateix dia pots estar treballant amb antics alumnes que continuen vinculats a l'escola. D'aquesta manera doncs, estàs treballant amb un molt transversal, amb nens molt petits, nens grans, i realment veus l'evolució d'aprenentatge de tots aquests nens al llarg del temps. El maco és això, veure que durant molt de temps aquests nens estan competint, fent un esport, i estàs aportant doncs, a la seva formació esportiva i a la formació com a persona, realment, perquè al final no deixem de donar valor. El PA,
un dels aliments que mai falten a taula, que ens acompanyen en multitud d'àpats i ens omplen la panxa. Nosaltres l'acompanyem amb una mica de tomàquet, oli i un xic de sal. Boníssim! Avui ens hem apropat al mercat de la Boqueria perquè els experts ens ajudin a alimentar-nos d'una manera més sana. Abans hi havia pocs tipus de pa i ara hi ha infinitat de tipus de pa, no? És com tot, no? Que tot ha avançat molt. I ara la gent et demana inclús pans que tu, que portes molts anys en el món del pa, ni els coneixes. Pues com tot, perquè tot ha avançat molt i volen que, clar, que sigui per benefici de que porti omega 3, que reguli més l'intestí. La gent té molta informació de cara, jo m'imagino que es fiquen molt a internet i aleshores d'allà treuen la informació. Però bueno, el pa de tota la vida sempre estarà allà, que és el que utilitza més la gent, no? És el pa blanc amb la farina blanca, perquè la gent, sí, et demanen molt aquest tipus de pa, però sempre està la gent que quan li comences a explicar molta cosa et diu no, jo vull el pa tradicional, diguéssim. Sí que de llarga fermentació, doncs perquè la molla dura molt més i perquè és un pa que fermenta naturalment, no? No, la seva pròpia té una fermentació de 24 hores i això a la gent sí que els hi agrada de cara a comprar el pa. El pa és sa. Ara, sempre el pa que sigui completament natural, que no tingui cap tipus d'additius, ni conservants, ni colorants, ni aquests tipus de pa, doncs que ara n'hi ha molts, no? Congelats, que no se sap ni els ingredients que tenen. O sigui, la farina, l'aigua, la sal i el llevat, no? Aquest és el tipus de pa que és sa. De cara als nanos, doncs al dematí, un entrepanet, penso jo que és el millor, no? Que si et venen diversos pans tirats de preu, doncs ja se sap que no és un pa natural, perquè clar, tot el bon producte sempre encareix una mica, no? Però la persona que està acostumada a menjar pa del forn, quan menja pans d'aquests d'altra mena, de que no són naturals, al cap d'unes quantes hores que està cuit aquell pa, doncs es converteix com que ja no és, que ja no té aquella textura ni aquell cruixent que tenia el pa normal, no? Es queda, agafa molta humitat i es queda molt engomat. Aleshores, clar, el que està acostumat a comprar el pa de tota la vida en el seu forner, en el seu forn, se n'adona de seguida. La crisi porta a que la gent a vegades no es pugui permetre comprar bons pans, perquè clar, van molt ajustats i aleshores és l'únic que jo entendria que la gent canviés de concepte, no? Perquè si no, és millor menjar poc pa i bo que no pas molt i que sàpigues que no és sa. Sempre, ja ho diuen, que quan anem al supermercat nosaltres hem de llegir els ingredients del que estem comprant, no? I clar, normalment la bolleria industrial, nosaltres en els nostres fills li volem donar el més sa possible, això evidentment, més que a nosaltres mateixos. Aleshores, clar, la bolleria industrial sabem els ingredients que té. I sí que surt molt barat per molta quantitat, però aquí hem d'anar al tanto. Més val, com he dit abans amb el pa, gastar una mica més o, si no, menys quantitat. Allò de dir en tant, però comprar una bona pastisseria. Encara queda, però ja saps què faràs durant les vacances de Setmana Santa? Nosaltres et proposem que vinguis a la Marbella a practicar esport. Enguany pots triar entre 4 disciplines diferents, 4 campus independents dirigits per experts en la matèria. Pots triar entre zona bàsquet, zona trampolí, zona triatló i zona bàdminton.
si vols guanyar una inscripció gratuïta per al campus de la Marbella, només fa falta que participis dins del sorteig que trobaràs a les nostres xarxes socials. Busca la foto en qualsevol de les xarxes socials i dona-li a like. El guanyador o guanyadora d'aquest sorteig podrà escollir a quina secció participar. Aquí tens ben mastegat totes les activitats i esdeveniments pròxims en els que pots participar. Pren nota! Aquí el programa d'aquesta setmana. Ens tornem a veure el pròxim divendres a partir de la una. Mentrestant, podeu seguir tota l'actualitat a través de les xarxes socials. A més, teniu un sorteig en marxa, o sigui que podeu participar en aquesta vegada inscripcions pel campus La Marbella. Gràcies per acompanyar-nos i fins la pròxima.